bé, avui és un plaer i un honor, Jimmy, tenir-te aquí a, a casa nostra, al Lloret de Mar, en Jimmy Pons, eh, uh, pels que no el coneixeu, si és que hi ha algú, és un referent en termes d'innovació turística, gràcies per venir avui a, a Lloret i il·lustrar-nos doncs, amb la resta de ponents sobre, sobre tot allò que hem d'estar connectats i, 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 sobretot doncs, molt pendents de, de tot això, d'aquesta revolució d'internet no? i d'aquesta democratització. Ben en Jimmy porta molts anys desenvolupant projectes, com diria ell, entre allò sostenible, allò humà i allò tecnològicament avançat. Des de 1996 que estan projectes d'innovació turística, tant a Espanya com a tot Llatinoamèrica, ell és cofundador de Roundcubers, que és un grup de, de professionals del sector eh, que treballen en l'àmbit de la innovació, del desenvolupament de territoris, a l'hora de modelar el seu, el seu ADN, d'acompanyar doncs, territoris com en aquest cas és el nostre, Lloret de Mar i Costa Brava, que ja ho ha fet durant eh, molts anys. També és cofundador de NFTMS, que és una, una, una eina pel, pel màrqueting Web3, que avui també ens explicarà. Ell ha estat a ICTE, ha estat a ITH, és ideòleg de, de FiturTech, per exemple, per tots aquells que, que hi hagueu anat, un referent en la tecnologia i la innovació, eh, en l'àmbit, doncs, en aquest cas, a IFEMA, de la fira Fitur. Eh, professor d'escoles de, de negoci, en aquest cas doncs, parlant, com dèiem, de transformació digital, també de sostenibilitat, d'intel·ligència emocional, que no ens toca avui, però també és un àmbit molt interessant, de mindfulness, etc. I en aquest sentit, doncs, des de 2017, que ja fa temps, som al 2023, investiga sobre com el blockchain, el, block el, el web3, perdoneu, les criptomonedes, eh, tota aquesta realitat virtual al metavers, doncs, amb aquests col·leccionables que són els NFTs, que també ens explicarà avui, doncs, com afecten i com impactaran i estan impactant doncs, en el sector turístic. Per tant, gràcies, Jimmy, amb moltes ganes d'escoltar-te, de prendre nota. Estem aquí doncs, diferents persones de l'equip de Lloret Turisme, amb moltes ganes de sentir-te. Merci i benvingut a casa nostra. Bé, primer, gràcies a, a tots per fer possible això. Jo crec que una de les primeres coses que hi ha que fer des de tots els àmbits és atracar aquestes coses noves. Jo últimament tinc molt de déjà del 2005, del 2003, quan vaig començar tot aquest món dels blogs i, i tot això. I, I és curiós perquè al final la tecnologia ens obliga a anar avançant. No? Eh, però a mi sempre m'ha interessat molt... Mira, en el 2017 vaig anar a un event de blockchain i quan vaig sortir vaig dir, no m'he enterat de res. I, i va ser com, uf, qui, qui, què allò de què, què, què rotllo otra vez, no? Però a poc a poc vaig començar a veure que ja no era un tema d'entendre la tecnologia, sinó com nosaltres la podíem emprar per als nostres negocis, que és per lo que jo realment m'interessa. No? I a poc a poc vaig començar a entendre l'aplicació, perquè moltes vegades jo no sé com funciona el, el, el protocol d'enviar un correu electrònic. Jo el que m'interessa és que funcioni i que sigui fàcil. I ha sempre aquest ha estat, sempre la meva obsessió, no? de, de veure abans com això so ho feim, però sobretot des del màrqueting, perquè les empreses i els destins, al final, el que volen és vendre, el que volen és tenir més clients i sobretot comunicar. No? Quan tu mira la vista enrere, com, com deia i jo vaig començar amb el primer projecte, la eh, primera web va ser el 96, que vaig desenvolupar, i, I en aquella època, que jo ja ja feia tipus, conferències i tal, jo els deia a la gent, mira, ara tu tens en catàleg de paper, açò hauràs de començar a tenir una pàgina web. No? Una pàgina què? No sé què. Bueno, els anys 90 i pico. Bueno, no teníem històric. Després van dir, no basta ja una pàgina web, ostres, han d'aprofitar aquest canal per vendre eh, els nostres productes. I va venir e-commerce. Ah, oh, ara... Però clar, si jo ara... Me posa a vendre directe, el operador me dirà a tu de què vas i tal i qual, no? però al final tots vam acabar venguent directament. No? Després, eh, quan ja teníem la pàgina web i ja teníem que veníem per internet, 2005 neix, per exemple, YouTube. Quan va néixer YouTube, ningú s'imaginava que es convertiria en el segon cercador més important del món després de Google. Això vol dir que hi ha un altre canvi una vegada més, i com veus, heu anat canviant i vos heu anat adaptant. I allà van néixer les xarxes socials. Alguns deien que allò seria una moda. Dic jo sempre menys mal, perquè arriba a venir en sèrio i se'ns munta aquí un xou, no? Ah, sà, sà, és cosa que... És una moda, me deien, no? Ostres, doncs avui YouTube és el segon cercador més important del món. Vull dir que al final les coses succeeixen. I quan tu veus tot això, dius, i ara què, ve després de les xarxes? pues bueno, hi va haver un canvi molt important, perquè les xarxes, al principi, Twitter, tu havies d'anar a l'ordinador, i ho feies tot des de l'ordinador. Però de sobte un senyor un dia diu que ara traurà un telèfon intel·ligent, a l'esmartphone, Steve Jobs, en pau, descansi. I allà va canviar una altra vegada el hardware i el software. Van venir aplicacions i era una manera totalment diferent. Ja van tenir 3G, ja podies veure, ja podies interactuar, ja podies veure un vídeo de YouTube des de qualsevol lloc si tenies bona cobertura. I això va fer que aquestes xarxes que inicialment eren de 4 early adopters se convertiessin en les eines de màrqueting de la societat. I a més, cada vegada més hi havia més gent sobretot gent jove que ets adoptava. Per això, encara que a vegades es, es parla de web 1, web 2, web 3, a jo m'agrada a nivell de negoci i a nivell de màrqueting veure exactament quin han estat els canvis que han realment han estat disruptius. I per això, eh, dic 2.5, perquè el smartphone va fer que el que havia començat s'expandís i fos una cosa molt més gran. No? I ara estem en aquest moment on començam a veure noves coses i avui l'exemple és aquest. Jo, jo li dic 2,75. Encara no estem en el 3,0. O oh, un 1% de la societat està en el 1,0. Però tu deies que el problema és com Portant tot això a la massa, perquè aquest és el repte verdader. Però la majoria no sap ni que és una wallet, ni quan te li dius escolta, tu t'has de quedar aquí en 12 paraules, que si ets a perds s'ha acabat el món, ho perdràs tot. Queda gravat, no? Anava a dir una paraulota. Eh, vull dir, la gent s'assusta i frena tot això, no? I la pròxima cosa, perquè sempre hem d'anar cap en bandes, molt bé arribarà un moment que en aquest 3.0 o 3.5, no ho sé, tindrem un, un verdader problema a entendre què és el món físic i què és el món virtual. I allà serà quan jo li dic que és el món virtual, on es mesclaran aquests dos móns i a veure van com sabem si estàs a un o estàs a l'altre. Però bona, això queda estona. No? I la meva preguntar ara si vosaltres poguéssiu tornar en els anys 95, que era quan estàvem aquí, sapiguent el que sabeu avui, si poguessin tornar aquí, tornaríeu a fer la mateixa estratègia digital que heu fet o la canviaríeu? Qui faria el mateix? És normal que ningú aixeca la mà. Què vol dir això? Això vol dir que no vos podeu dormir. Això vol dir que no és demà m'hi poso. És que tinc tants de focs que apagar que mai trob temps. Bé, bueno, jo espero que la intel·ligència artificial, per el que serveix aquí, és per guanyar un 40% dels temps que avui teniu i el pugueu invertir en innovar, en crear coses, en francès dèiem, temps a pensar, per crear coses. Jo, si ve la intel·ligència artificial per això, jo m'apunto. De fet, un 40% del meu blog, continguts i imatges, ho fa ja una intel·ligència artificial. I això és el secret. Aquest temps, dedica-lo a innovar. És a dir, que estem d'acord, doncs, que la innovació és molt important, no? Sí o no? Algú que digui que no? Tots diuen que sí, o estan dormits, o... Molt bé, qui té un pla per innovar? Qui ha creat una estratègia per innovar? Tots heu dit que la innovació és superimportant. Després de 30 anys de treballar la qualitat, ara han de treballar la innovació. Però ningú, i aquí hi ha unes 150 persones o més, ningú té un pla. Teniu un problema. La innovació és important, però ningú té un pla. Doncs no innovareu mai. Perquè tenir idees és una cosa, dur-les a terme és una altra. Per tant, quan nosaltres vam començar a veure com aquestes tecnologies eh, podien ajudar a un destí, van dir, vale, si jo fins ara eh, per manejar una web m'havia de fer un senyor que era un programador i a més mai tenia temps i era molt car i després va venir un CMS, Content Management System, tipus WordPress, si quan van venir les xarxes socials, bueno, si havies de manejar Twitter, un estava ben, però quan ja havies de manejar cinc, era molt complicat va néixer Social Media Management System o el CRM o el PMS o sempre han tingut que tenir eines o el revenue management no sé què. i nosaltres van dir ostres hem de crear el NFT Management System una eina que puc permetir eh, treballar tot aquest marketing web 3. Uh, clar, sempre has de tenir algú que vulgui col·laborar amb tu per desenvolupar un projecte. I aquí és on Màlaga, que bueno, ells s'apunten a tot el que sigui innovador, apunten, van dir, vale, nosaltres, nosaltres ser el vostre conillet d'Índies. No? Però quan van començar a treballar amb ells, això no era un tema de fer una aplicació més, perquè aplicacions n'hi ha moltes. Però totes les aplicacions dels destins avui són informatives, són avorridíssimes. Avorridíssimes. No aporten cap valor. I aquí el que nosaltres volíem, a més, trebar era alguna cosa més. Volíem treballar temes de sostenibilitat, treballar la massificació dels espais, com podien combatre això, augmentar les ventes del destí i, i des, des artesans del destí, dels artistes del destí, tots aquells que a vegades no tenim en compte a hora de pensar en un destí turístic. Perquè al final un destí turístic avui que és? És igual a societat. I si la societat canvia, nosaltres com a destí ens haurem d'adaptar a aquesta nova societat. Per això moltes vegades me falta, aquí probablement tot sou o de la tecnologia, o hotelers, o comerciants, o, o de, del sector però jo me falten psicòlegs, psicòlegs ambientalistes, futuristes, que mos diguin com serà aquesta societat d'aquí cinc anys. Perquè és el que tindrem que fer com a sector turístic. Si coneixem la societat, si coneixem quines tribus hi ha a la societat, jo podré adaptar els meus productes o la meva oferta. Però si jo me dedico a mirar com va anar la temporada passada, si va anar bé, si va anar malament, poca cosa podré fer per mirar el futur. Preservar el patrimoni, el famós engagement que les xarxes socials estan perdent, cada vegada la gent... Bueno, el meu fill diu que a Facebook hi ha només cadàvers de 18 anys. Ell no va a Facebook. Per tant, és molt important reconfirmar aquest engagement, fomentar els productes locals i noves maneres de finançar els projectes. I tu dius, ostres, sona fantàstic si jo aconsegui crear una eina que solucioni o, o que treballi tot això. Us puc assegurar que la meva dona diu que som una mica obsessiu i té raó. Perquè quan van començar amb aquest projecte, l'obsessió era donar resposta o intentar donar resposta en això. Doncs, anem a veure com ho feim, no només per viatger, sinó per esquivir-ho a Lloret, Lloretant, Lloretant, lloretencs i per els qui tenen una segona residència a Lloret, els qui venen assíduament. Aquest ha estat sempre subjectiu d'aquest projecte que han fet a Màlaga i ara ja l'està infeguent a Cantàbria. I clar, dius, tot això so a una mateixa eina? Sí, li hem dit, en aquest cas és Malaga Experience, ja sabeu que ara no venem llits, venem experiències, no? I si no poses la paraula d'experiència ja comences malament. Eh? Qüestió de màrqueting també. Que és? una aplicació que tu de baixes, 2,75, corre sobre blockchain de Chia, però veureu que en cap moment el client té aquella sensació ni necessita tot aquest a aquesta cosa farragosa d'obrir tu wallet, perquè encara nosaltres ho tenim preparat, però encara realment el client no ho percebeix. No? I veus que té realitat augmentada en Get Them, tipus Pokémon Go, en recordeu que vas capturar en Pokémon Go, però que són des d'estí, en vez de dir una wallet li deim a la ta, perquè és on guardam tots els souvenirs, tot gamificat, hi ha un mercat secundari on tu pots comprar i vendre, no només són NFTs o, o, col·leccionables digitals, sinó també vas guanyant punts. I és do it, get it. Està inspirat en tot el que és el món dels videojocs. És a dir, no és... Vale, ven 20 noches a l'hotel i te regalo el desayuno gratis. No, es, tu fas alguna cosa, tu reps alguna cosa. Tu fas alguna tu reps alguna és el que la gent està acostumada. No és, a lo mejor algun dia, i de sobte quan tens els 10.000 punts, dius, ai, lo siento, s'han han caducado. No es tracta d'això, es tracta de portar valor, es tracta de realment fer aquestes coses. No? Evidentment és multidioma. Eh, ha... Això té puntero o no? Puc? Sí? Quines? A sota? Vale. Aquí. Aquí. Veis aquí, el perfil desusuari, aquí té taps de Heineken. Jo puc dir, miri, si vostè es posa els taps de Heineken durant un mes, quan passin els 30 dies, automàticament rebrà un NFT o un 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 NFT canjeable per anar a la festa de Heineken de Lloret de Mar que ve un super DJ. És a dir, ja puc fer jo campanyes de marketing Web3 dins d'aquesta aplicació té un menú, com veus aquí, molt senzill, vale? supernat, you experience molt, molt, treballada, avui tenim 20 minuts, així que no, vull entrar, no podré entrar en detall. Te dona, tu, si tu vens per aquí, per, es, per aquí és teatre, te diu, escolta, tens un NFT a prop d'aquí, i això vol dir que quan tu eh, tens aquesta eh, notificació, dius, ostres, un NFT, jo vull, vull saber qui és, o, o vull veure banca i potser és una entrada per un pròxim event que hi ha aquí en el teatre on els primers 25 que el capturin podran canjear les per una entrada o per lo que vulgui es destí. Això vol dir que, per exemple, quan jo op sa càmera i aquí és el primer pas, me surt que aquest NFT és una entrada per la Copa Davis de Màlaga. Jo el que faig és, ah, mira, vam, de què va aquest NFT, què és el que implica, puc obligar en el client o l'usuari que, que per baixar aquest NFT tingui que compartir-ho abans les seues xarxes o no, depèn del que jo vulgui, i automàticament doncs tu ja tens a la teua wallet, a la teua maleta, a la NFT. Això són imatges de eh, uh, NFTs que van col·locar a Fitur. És a dir, jo podria col·locar a Madrid, infectar Madrid d'NFTs de Lloret. O Berlín. O l'estant de Berlín de Lloret. Jo puc col·locar a qualsevol part del món NFTs. tipus Pokémon Go. Puc fer que aquest NFT digital virtual serveixi per algú en el món real que tinguin que venir aquí a Lloret. Vull dir, això no és un tema de estamos todos en el metaverso i ja no hago turismo porque estoy en casa en el sofà, a l'enrevés. Han d'aconseguir que aquesta gent vengui en el destí. Això és un que van posar, per exemple, a l'estat. No? Després tenim un màrquet, jo puc vendre. Imagineu que m'ha tocat aquell NFT de la superfesta de Heineken Lloret que ningú es vol perdre i jo que el dia tinc una conferència, jo sé, a Madrid. Pues jo puc vendre aquest NFT. I jo el puc passar a algú o el puc donar a un amic. Vull dir, tot això permet que es generi negoci. No? Puc fer rutes o recorreguts dels diferents museus de Màlaga. I quan jo, com que jo estic mirant per on vas client, quan t'hagi visitat els cinc museus que jo li he dit, automàticament rep un canjeable que li doni noltros que pot canjear a l'oficina de turisme d'allà de on es destí digui. I això pot ser una camiseta, pot ser el que vosaltres vulgueu, al cap i a la fi. No? Després, com potenciar amb els artistes? Doncs, pues, arribar a acords com a ajuntament, com a destí, i podem fer col·laboracions en cultura i decidim que farem una campanya amb un artista local o fem un concurs d'artistes i ells podran vendre els NFTs també a través d'aquesta aplicació. Podien ser artesans, poden ser músics, perquè vol dir que els NFTs no tenen per què ser imatges, poden ser música, tu podies posar a un repositori una sèrie de cançons, si es fa un festival aquí a, a, Lloret, i que un NFT que tu guanyes te dona accés en aquesta playlist, per exemple, vull dir, això es pot fer en qualsevol cosa. No? Podem fer donacions per projectes de sostenibilitat, podem, si nosaltres veiem que, per exemple, en el cas de Màlaga hi ha molta gent a la Calle Larios i se col·lapsa la Calle Larios, jo automàticament a tots els que estan a la Calle Larios puc dir, "Oye, hi ha un nou NFT en la Playa de la Malagueta, hi ha una fiesta i la primera cervesa gratis i un espeto de dos per uno per moure gent d'un lloc cap a l'altre. Hem de començar a trobar la dispersió turística. Què passa? Que el destí poc guanyar dobles? Perquè Perquè cada transacció hi ha un gas fi que tothom que empra blockchain sap que és de pagar. És a dir, aquesta eina pot generar ingressos per mantenir aquesta eina o per fer més coses. Jo crec que serà la primera vegada, Eli, si algun dia ho que guanyaries doblers d'una acció de màrqueting. Ja no diran, ai, Nelly, per fi ja no demana tants de diners. Ha trobat una manera que n'entrin. Perquè això és la idea. És que tot això generi eh, uh, també aquest tipus de coses. No? I tot això, el més important és que és tan fàcil que ho pot fer el community manager de turno. Aquí no necessites tècnica de blockchain, no necessites més que emprar com si fos un tipus Facebook, com si fos un tipus social media management system, que ràpidament una persona que ja està acostumada a treballar 2.0 pot treballar aquestes eines. Vale? Usuari i contrasenya, tu entres, Aquí veus tot un estat de les se, estadístiques. El tema de com crear un NFT, pues, tu agafes i dius foto, ups, és aquí baix. Sube la foto, com se llama, on està ubicat, qui lo crea, una descripció. Jo puc dir que aquest NFT només estigui visible de dia 7 a dia 10 de juliol entre les 7 de la tarda i les 11 de la tarda. Si tu hi vas allà a les 11 i un segon, ja no existeix aquest NFT. Per tant, tu pots fer campanyes de màrqueting d'una manera brutal. I pots obligar a que gent vagi a un lloc en, aquella, en aquell moment. I és tan senzill com això, definir una sèrie de conceptes. No? Pots fer rewards, en aquest cas és una camiseta de futbol de Màlaga, que tu obligues a la gent a anar a un lloc per rebre aquesta eh, de sona. No? I és el mateix, foto de la no sé què, vull dir, no, no, eh, no necessites grans coneixements. A mitja horeta domines tota sona, no? llocs, perquè hi ha una agenda, hi ha un tema també de descobrir el destí, vale? tu dius, la foto és destí, és text, sube la foto, Esto lo quiero unir a un NFT, pues lo unes a NFT de los NFTs que ja és creat. Causes, eh, uh, green causes que li donem nosaltres, no? Tu puges les causes que volen estalonar i la gent eh uh, pot fer donacions. A vegades es amaga lo que, está es que està passant és que s'està vegent que eh uh, empreses volen fer donacions. Sobre aquelles que només demanen al client ser sostenible, però després fan poca cosa. Pot ser una manera també d'estalonar, perquè tu reps un NFT, qualment estàs apujant el es destí amb aquest tema. No? Tot el que són els llocs, que després crearàs els recorreguts, eh? també pots fer enquestes, per exemple, qual és la comida típica de Màlaga? Tothom es pensa que tots els turistes es pensen que és la paella, però diuen que és es l'espeto i tu demanes a la gent qui en sabe què és es un espeto i el 90% dirà que no sabe què és es un espeto. Però si tu li fas una enquesta abans de que es davalli un NFT relacionat amb la gastronomia local, qual és la comida típica i et diuen paella, dius no, és es un espeto, de sobte tu ja saps que és es un espeto. I si vas a un restaurant i vas a sa carta, espeto, es ah, mira, esto es lo típico, vamos a probarlo. Vull és una manera també de potenciar tot el que són els projectes locals i això és tan senzill com sube la foto, opcions que quieres poner, vull dir, super, super, senzill. ¿vale? Quan jo vull crear un recorregut, pues dic recorregut de museus, què sitios quiero incluir? Pues el Museu Picasso, l'automobilístico, aquí poses dels llocs que tu has donat d'alta, quin, corre, quin recorregut pots crear, el poses en el mapa, les dades, punt, i ja està fet, sense necessitat de res més. No? Crear, eh, crear col·leccions amb artistes, pues igual. Quins són els NFTs que tu vols que tingui aquest artista? Quin és el perfil de l'artista? Puja una foto, vull dir, com Instagram, vamos, no té, cap, no, té cap, secret. No? I també el tema des, des marcs. Tu pots crear els marcs que vulguis. I love Lloret, I love Coca-Cola, I love whatever. Tu has crear una imatge, la puges i després s'integra dins tot el que és, és, és de so, No? Bueno, com veus, és molt, és molt senzill, les notificacions, doncs jo vull que aquesta notificació salti quan la gent estigui, no sé, en el castell de, aquest que teniu allà, no? que ara sé que fareu coses. Pues tots els que passin per allà hi ha de saltar una notificació que li digui alguna cosa. Haz una donació per ajudar a, jo què sé, o participa en la jornada de portes obertes. És a dir, són notificacions que vosaltres podeu llançar des d'una aplicació super senzilla. No? I una de les coses més importants, i ja cap, és de amb quina blockchain això està fet. Perquè també, eh, com deia Nelly, jo vaig viure, vaig tenir la sort, de, vaig viure a Costa Rica als anys 90, i això de la sostenibilitat allà ho vaig aprendre. I clar, quan tantes dins el món web 3, hi ha moltes tecnologies, hi ha molta eh, blockchain. Nosaltres, després va provar Cardano, mirat Ethereum, mirat... vamos Moltes hem acabat treballant en Chia. Chia Network eh, va ser creada per en Bram Cohen. Probablement a voltes no us diu res, però és la persona que va crear el protocol peer-to-peer -peer de BitTorrent, aquell que us eh, va permetre descarregar pel·lícules il·legalment. Eh? Ja sé que a voltes no ho fèieu. Però ell, després de vendre BitTorrent, va agafar un compromís en desenvolupar una blockchain que fos sostenible, segura, que tingués compliance i que, sobretot, tingués valors. I per això nosaltres, com que el turisme, si no té sostenibilitat, anirà molt malament, eh, hem estat, hem, et sé que nosaltres hem emprat. No? I ells ja treballen en governs, institucions financeres, aquí tenim alguns exemples en tot el que és el, Ministeri de Medi Ambient de Costa Rica, treballen amb el, amb el Banc Mundial en tot el que és el bono de, descarbonització, la el qual ells eh, estan desenvolupats aquests projectes. No? I sempre solen sortir amb els llistats aquests que hi ha per internet, jo no és que m'haig de molt, però bueno, estan allà com de les més sostenibles. Pues, moltes gràcies, eh, espero que vos hagueu fet una idea del que es podria fer amb una eina d'aquest tipus, però jo el que m'agradaria re reafirmar aquí és es que no hem de tenir por a la tecnologia. La tecnologia és una cosa, però hem de veure com realment, tant des del destí com les empreses, podem començar a treballar conjuntament i que no estigui una altra vegada tot en mans de Facebook, Twitter, Google i la mare, la mare que els va fer. Eh, crec que tenim una oportunitat, ara que m'ha pres la lliçó, de que nosaltres agafem el control, que teòricament aquest món web 3 ens hauria de permetre sempre i quan eh, ho feguem bé. I en quant a la intel·ligència artificial, una coseta. Mireu, vosaltres us en recordeu quan vau haver d'aprendre anglès i alemany per fer feina? en el turisme, doncs ara tenim un nou idioma que aprendre. I és l'idioma de la intel·ligència artificial. Ella es llesta però no tant. Encara necessita que nosaltres li especifiquem i li diguem molt bé el que necessitam d'ella. I això es diuen prompts. Són els textes que tu dius, jo vull que me facis aquesta imatge o vull que m'ajudis a fer aquest pla de màrqueting. Aquest... És a dir, és molt important aprendre aquest nou idioma. Així que el pròxim curs que haureu de fer és de prompter. Moltes gràcies. I ara si em permeteu, m'agradaria llançar un parell de preguntes a nivell personal, bueno, meves, i ara si del públic en té alguna. És, en aquest cas, és Jimmy. I, bueno, la setmana passada va haver hi el Mobile World Congress de, de de Barcelona i en paraules del director va dir que la revolució ja no està tan en els dispositius mòbils, sinó que en la tecnologia web 3 i en les experiències immersives que es poden oferir-nos aquestes eines. Què en penses d'aquesta declaració? No vull estar més d'acord amb ell perquè, de fet, eh... Mireu, tot això que he explicat avui no us cregueu que això ho vam arreglar amb un parell de copes de vi o un grup d'amics una mica... Jo recordo el 2012 a Fiturtec uh -huh. eh, vaig fer una xerrada i li vaig eh, anomenar Fide marketització. I la meva obsessió era com mesclaven la fidelització i el màrqueting, no? perquè al final diuen que és més fàcil eh, i més barat fer repetir un client que aconseguir un de nou. I, I des del 2012 li hem anat donant voltes. El que passa que en aquella època no hi havia la tecnologia que tenim avui però això no era possible. I, i la tendència és aquesta. És a dir, la tecnologia ha de ser una eina perquè ens ajudi a, a que puguem interactuar amb aquests dos mons, el món físic i virtual. És a dir, quan jo dic un NFT o un col·leccionable digital, el perfecte seria que jo aconseguigués aquest eh, uh, NFT eh, uh, digitalment a un metaverso o a qualsevol lloc que m'obligués a venir aquí a disfrutar-lo. O al revés, que jo aquí, perquè estic aquí, com enganx jo en el client per després? Doncs pues que el que aconsegueix que aquí, després puguis viure una experiència en aquest metaverso si algun dia existeix. Per tant, això es tracta de fer una estratègia que combini aquests dos mons. I evidentment, avui en dia, la tecnologia ja ens permet, a poder viure aquestes dues experiències que, que simplement el que han de fer és que estiguin dins la mateixa estratègia perquè, mirau, jo quan vaig començar en turisme el gran canal era el fax. No? Era, el, era la bomba. I què passa? Que, que amb els anys la eh, omnicanalitat de comunicació es obre i tanca portes. Es fax, algú l'empre però la tecnologia de fax funciona fantàsticament. El problema és que ningú a l'empre. És a dir, que aquest canal de comunicació s'ha tancat. I ara n'hi ha altres. I el que hem de ser capaços és això. Tanca un canal, un op, un altre. Perquè, com heu vist, des de la era internet en el futur, serà això, cierro i abro, se una puerta, se abre otra. Els temes com som d'àgils per adaptar-nos en aquests nous canals. I tu em diràs, bueno, però això va lento. No. 6G ja està aquí, la intel·ligència artificial ja està aquí, la societat està totalment digitalitzada, les noves generacions ja, vamos, i tenim uns canals que són YouTube, influencers, que faran que això sigui un còctel molotov. Això no és que dentro de 10 anys. Això és que serà molt més ràpid. Per tant, és el repte és aquest. Com nosaltres podem crear, i és subjectiu del nostre projecte, com nosaltres podem crear coses en aquest món virtual, com per què no posar un museu d'obres virtuals en 3D a la platja de, de Lloret o, o, és que ja no té sentit badanar a un lloc físic. Podem fer un híbrid. I això és el que nosaltres volem fer en la nostra aplicació. Aquí, com, com vi dius, que podem mesclar comerç, restauració, llotjament, patrimoni natural... A Lloret tenim molts de productes i des de Lloret Turisme heu potenciat, també des de promoció econòmica, ruta del Daiquiri, tenim visites eh, guiades tant al cementiri com aquestes que han fet demostracions de preparacions de daiquiri en el Museu del Mar. Llavors ara hi haurà un projecte molt interessant com és el Castell de Lloret. De quina manera, i ara Jimmy sí que vull que, que, que te remanguis i, que siguis sincer, volem que, Jimmy no dels focus sinó el Jimmy de sopada i el vespre, eh, si tens a la persona responsable del destí al costat, i et pregunto, això realment a l'hora de potenciar aquest ús d'aquesta eina suposarà realment més feina per als tècnics del dia a dia o realment creus que amb aquest patrimoni que tenim la implantació d'un sistema com el que has proposat o un semblant eh, suposarà una corba d'aprenentatge molt gran o com, com ho valores això? No, no perquè bueno, a no ser que qui ho tingui que fer no sàpiga emprar Instagram però si és una persona que té uns mínims coneixements de web 2.0, és que és el mateix. D'on subo la foto? Aquí. Pongo el text. Vull dir, no, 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 té cap complicació. Això és el gran avantatge de la tecnologia avui en dia i és que cada vegada es fa més fàcil. Vull dir, antes pensàvem de... No sé, perquè ara això de la intel·ligència artificial sembla que és super... Però fa molt de temps. Nosaltres, primer projecte que vam fer d'NFTs, que es diu Nice Per Planet, que gràcies a veure lo complicat que era quan el vaig fer, vaig dir de crear alguna cosa que sigui més fàcil, nosaltres no vam crear les imatges i encara ni sabíem GPT-3, perquè estic parlant de fa dos o tres anys, però totes les imatges ja la va fer una, un algoritme, una intel·ligència artificial. Vull dir que és que la bona notícia és que tenim un munt d'eines que ens ajudaran. L'únic que passa és que tots vam haver de fer un curs de, de medios sociales o marketing en medios socials. El que, el que no podem esperar és que tot sigui tan senzill, però cada vegada és més fàcil. I a més us dic una cosa, ja, ja si és fàcil o no és fàcil, és que hi ha que fer-ho. És que quan la gent ha diu, no, jo no ho faria el mateix, si pogués tornar 15 anys enrere, pues, escolta, seria una tonteria que ara caiguessi una altra vegada amb el mateix error. Quan vol trot sabeu que això ve sí o sí. I avui és un mòbil i probablement en un futur seran unes ulleres. Dis que anar en contra de això, no ho sé, jo empresarialment crec que és un grau error. Perquè sabeu que vindrà. No és, bueno, ja esperaré i tal. No. Desgraciadament no. Tenim una, una pregunta via WhatsApp. Eh, Màlaga Experience és una app que l'usuari s'ha de descarregar perquè li surtin els NFT i si és així, com ho fas perquè el visitant s'ho descarregui? Bueno, aquí aquí és la gran labor. Primer, que jo dic que ets l'única app que ningú s'esborraria. Per què? Perquè allà tens tota la teua memorabilia. Tens totes les teues entrades. Mira, quan jo era jove i anàvem a un concert de música, eh? que fèiem? teníem un àlbum de paper i guardava en centrada, no? I si havíem fet alguna foto, doncs la imprimíem i, i, teníem. Doncs això és el pròxim àlbum. A que ningú pugaria foc eh, a l'àlbum de cromos de futbol de quan tenies 10 anys si el tinguessis, perquè te'l va tirar ta mare. Si el tinguéssiu avui, eh, li pigaríeu foc o el tiraria a la paperera? No. És a dir, aquesta eina que nosaltres hem creat genera memorabilia moments memorable, memorables que formen part de la teua història, amb moments que sempre se recorden. Per això mai la gent ho borrarà. I un dels grans avantatges és que, a més, a això està a la blockchain. I ho deia en, en Kirsa. Kirsa, no? Clar, aquí hi ha una traçabilitat, aquí ningú pot enganar. Encara que tu facin una superfotocòpia de l'entrada del concert de Bruce Springsteen, no cuela, tio, que tu no, estàs a la, no ho tens a la blockchain. I tot això, tot aquest conjunt de coses, fan que, que, sigui, u, u, i que sigui una tecnologia brutal. Fantàstic, jo crec que ha quedat molt clar. Estem en 15 minuts per sobre de l'escaleta, ara jo he après el que és l'escaleta. Crec que ara tenim una, una pausa cafè, tenim un coffee break que ens espera. Eh, Eli, moltes gràcies per, novament per aquesta estona. Jimmy, fantàstic. Només dic que, que ets un rar avis, Jimmy. O sigui, el 2020, al març, que estàvem tots tancats a casa, va et presentes i treus un llibre que era un màster en desconnexió digital. O sigui, molts estàvem aprenent a fer servir el Meet, el Zoom, i treus un, un, un llibre de desconnexió digital. Eh, va tenir èxit? És una pregunta només. Eh? No. Vale. Va ser un fracàs, sincerament. Uh, però clar, era, vull dir, ningú podia preveir això, no? Eh, el que sí que tenim clar que hi ha que, hi ha que buscar moments de desconnectar per reconnectar amb un mateix i sobretot no ens hem d'oblidar que som humans, no? I, i quan t'entres en aquest concepte, sobretot en la intel·ligència artificial, eh, tenim un, seu, un greu, no problema, perquè és, és un repte que tenim, perquè la intel·ligència artificial, jo me'n record quan investigava Watson i aquestes, i ja mos deien que canviaria molt, no? però els meus nebots han estudiat eh, temes de creativitat, publicitat, disseny, l'altre fa pel·lícules d'animació, el meu fill també vol entrar dins a Camp Bon. I jo els veig i dic, ostres, ho teniu xungo, ho teniu molt complicat, perquè la intel·ligència artificial, aquesta generativa, ens ha, ha afrontat a la humanitat davant que hem perdut el poder de la creativitat. Jo sempre pensava que el ser humà seria l'únic que seria creatiu, sempre havia estat així en les altres espècies, no? però ara tenim una intel·ligència, que és artificial, que està damunt de nosaltres a l'hora de crear coses. I això és molt dur per la societat humana. Perquè cada vegada que, que parla amb algú, eh, sobretot del món creatiu, estan molt enfadats que hi hagi algú que està per damunt de nosaltres ara. Fins ara, nosaltres, com a espècie humana, havíem estat per damunt de res de les espècies. Som l'únic espècie que envenenàvem l'aigua que veu, l'aire que respira, l'espai on viu, és menjar que menjar. No hi ha, jo no conec cap altra espècie que faci això. So, perquè sempre ens hem sentit per damunt del reste. Doncs ara que sapigueu que hi ha algú que està per damunt, que és la intel·ligència artificial. Per lo tant, hem d'anar molt en cuidat amb això. Com ho feim? Què feim? Què li deixem fer? Què no li deixem fer? Perquè es canvi bé per aquí. De repente, necessitarem cinc intel·ligències si volem sobreviure no. això. La cognitiva, la emocional, la espiritual, la artificial i la econòmica. I la econòmica, com ha dit en Quirze, ve per el món blockchain. Perquè hi haurà un canvi radical amb les CBDCs i com els governs intentaran que això no se desmadri. Vull dir que començau a treballar aquestes cinc intel·ligències perquè serà l'única manera de sobreviure en el futur. Jimmy, gràcies. Impossible afegir res més. Psicologia, tecnologia, tot pel mateix preu. I ara, gràcies a l'Escola Hostaleria, tenim un coffee break. Moltes gràcies.